M'he topat amb els teus ulls que em miraven des de lluny, on es troba el que em falta i el que vull. A jugar! I oblidant-nos del present hem tornat a ser com nens, abraçant amb valentia aquest moment. L'eufòria ens aixeca per sobre la gent. La vida és... Des de l'Institut Diversitas impulsem la xarxa de joves per la convivència intercultural de l'Alt Maresme perquè volem promoure precisament la convivència intercultural i la cohesió social dels joves i les joves dels 3 municipis que hi participen, Calella, Tordera i Pineda de Mar. Que tot és més senzill quan sumem 2 i sortiràs amb un cafè al terrat, que avui s'encén el dia tot color. Desenvolupant un projecte creatiu d'una manera molt divertida en la que ells democràticament també participen i decideixen què volen fer, aprenen conceptes com la solidaritat, com la tolerància, com el consens, com el diàleg. Cap enlloc. L'eufòria ens aixeca per sobre la gent. La vida és més bella i el món menys dolent. Quan un matí obris els ulls veuràs que tot és més senzill quan sumem 2 i sortiràs amb un cafè al terrat, que avui s'encén el dia tot color. Sempre que treballem amb un grup d'alumnes i participen en aquest projecte, el que aconseguim és que ells se sentin més identificats amb el centre i que també tinguin la sensació de que els altres alumnes els valoren més del que normalment els valoren al dia a dia. L'eufòria ens aixeca. Estan molt acostumats a fer activitats entre ells mateixos i al relacionar-se amb altra gent se'ls veu més alegres un cop acaben de l'activitat, no? Expliquen als companys, se'ls veu que han participat i que han sortit de la seva zona de confort. Quan un matí obris els ulls veuràs que tot és més senzill quan sumem 2 i sortiràs amb un cafè al terrat, que avui s'encén el dia tot color. Quan un matí... Que estem molt contents amb com ha anat. Al principi els nanos mateixos no sabien què era tot això de la convivència ni de la xarxa, però ens ha anat molt bé perquè els alumnes entenguin conceptes que a vegades a l'aula no pots treballar, al dia a dia a les assignatures, i hi ha hagut una mica un abans i un després del projecte a les aules. Llavors, aquestes galetes representen aquesta xarxa jove per la convivència en la diversitat. Poder viure tots igual i poder compartir això, que és molt bonic. M'ha semblat una bona experiència treballar amb gent jove. Jo us convidaria a participar aquí a fer Fàbrica Jove. Ets molt més que 1000 cistelles de paper, pilotes que volen al vent sense estar gaire atents. Ets més que aquella cançó d'alerges d'amor. Com creieu que se senten elles? Creieu que el motiu de la baralla és important?
Un fort aplaudiment per la Maria i l'Anna, que s'estimen molt. En tot moment tenim por però som valents, a poc el temps ens avança. Som molt més. Que bueno, per nosaltres ha sigut fantàstic. Quan dic nosaltres, em refereixo a la gent de l'Esplai de Tordera, que qui més qui menys ja és avi, i llavors formar part d'una xarxa de joves és realment molt, molt important, no? El silenci i el sol a mitjanit som més que córrer muntanyes avall, descobrint qui som en realitat. Escapem de situacions inútils, de veus alçades i mirades que no saben on mirar, i fem que els dies siguin de veritat, facin d'escenari. Entre tots l'hem muntat, entre tots ens hem ajudat i si a algú no li sortia un pas o alguna cosa, ens ajudàvem entre tots. Poc però som valents, a poc el temps ens avança. En una paraula, la definiria única, perquè això d'estar treballant tots en grup com si fóssim una pinya amb gent més gran que personalment han sigut unes persones molt agradables, molt constructives, molt creatives. Sense ells suposo que aquest projecte tampoc no l'hauríem pogut arribar a fer tan bé. Ha sigut una experiència, com ja he dit abans, única, inigualable, que ens ho hem passat molt bé fent-ho tots junts i ha sigut molt divertit participar-hi.